ansioses amb la passió del renaixement. Sempre busquen alguna cosa amb impaciència. Mr. Ajiko, el rei del sushi. Una autopista que connecta els gratacels. Una ciutat que funciona amb interruptor. El mecanisme que anomenem època. El cor de les persones que et van fer oblidar. Ara pense que podré viure una vida normal. La tendresa i un càlid talè són capaços de tot. Les meues mans ansioses amb la passió del renaixement. La tendresa i un càlid talè, la constància, són capaces de tot. Les meues mans ansioses amb la passió del renaixement. Sempre busquen alguna cosa amb impaciència. Bravo! Yoichi i els seus amics coneixen Matasaburo dels Sabors, un cuiner misteriós que afirma ser deixeble del desaparegut rei del gust i que s'ha entrenat amb ell per aprendre a usar els bastonets de Nanquín. Matasaburo desafia Yoichi a una batalla en què faran uns fideus udon que no s'han de refredar. Endavant! La gran batalla del sabor dels fideus udon. Amics, vos parla Ochiai, cap de l'emissora escolar des de la taverna Albada. Falten 3 dies per al gran desafiament que es farà en el 40è aniversari de la nostra escola. Vegem què fan els contrincants en este moment. Això és poliestirè? I per a què és? Ah, no has sentit parlar mai d'això? El poliestirè manté molt bé la calor. De fet, s'usa com a revestiment per a la construcció de cases. Yoichi, ja ha passat el temps. Oh, atenció! Yoichi està a punt d'obrir la tapa del bol de fideus udon. Yoichi! Yoichi! Yoichi, vinga, per favor, explica'ns què ha passat. Yoichi! El poliestirè reté la calor del menjar fins a cert punt, però a pesar d'això encara no està prou calent. Ai, tant de bo poguera fer alguna cosa per ajudar-lo. El Kazuma podria ajudar, encara que siga del jurat. És que no veu que Yoichi ho passa malament? Almenys podria vindre per animar. A vegades és un insensible. Què dius? Falten 2 dies per a la batalla de sabors del dia de l'aniversari. Mr. Ajiko passa por. Aquell no és Kazuma? Però què cara em faci? Vinga, què vols? Per què m'has fet vindre ací? Matasaburo, ¿te importaría llevarte eixes venes? Per què et fa gràcia? Em pensava que em diries una altra cosa. Esta vegada el faré xixines. Es pot saber qui dimonis eres tu? Tens res contra Yoichi o què? Què dius? No és res personal. Només vull enfrontar-me a ell. A més... A més,
Ja ho sabràs quan guanyi la batalla de sabors. Espera! Merda. Grill, eres tu? Però escolta, on caram t'havies clavat? Saps què? Espiava Matasaburo. L'espiaves? Això mateix. És que he pensat que si el seguia tot el dia, potser descobriria el secret dels fideus que no es refreden. Ai, eres un cas. Quines idees que tens. Per què somrius així? Digues, va, de què parlaves al Matasaburo? Ui, no em preguntes, això no és cosa teua. Sí, pots dir el que vulguis, però la veritat és que estàs molt preocupat per Yoichi. Caram. No saps com me n'alegre. Començava a pensar que eres una persona insensible. Sí, de veres, començava a pensar-ho. Ja, prou! Això no té res a veure amb tu! Ara no em vingues amb romanços d'eixos. Estic més que fort! Prou! Et despatxes! Em despatxes? Despatxada. Però per què? De qui és esta foto que t'ha caigut? Però si és... M'ha caigut a mi, però abans li ha caigut a Matasaburo. A Matasaburo? I tant, ara ja ho entenc. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Matasaburo, penses usar els bastonets de Nanquín el dia del desafiament? Per descomptat. Però has de saber que eixe no és el meu únic talent. Què vols dir? Després de classe veniu a buscar-me. Veureu una cosa ben especial. O millor dit, la tastareu. Menjador escolar. Tancat. Ei, no tingueu vergonya. Tasteu els meus fideus, Udo. Perdona, Matasaburo, però em sembla que estos fideus no porten res. No necessiten res. Només cal que els suqueu un moment en la salsa. És impressionant! Tenen una textura que em recorre la gola amb molta suavitat. Em sent com si... Ludon ens atrapa! Matasaburo, pots dir-nos quin és el secret d'este sabor tan deliciós? Així ho teniu. Els he posat a sa. Falta un dia per a la batalla de sabors del dia de l'aniversari. Un dia. Cal tastar-ho per a creure-se'l. Què passa, Mr. Ajiko? Yoichi. I això és el que està passant unes quantes hores abans que comence la batalla. És inútil, inútil! M'he calfat moltíssim el cap i no hi ha manera. No puc superar els fideus de Matasaburo. Yoichi. Hi ha d'haver alguna manera, alguna solució per fer que l'Udon no es refrede. Si Matasaburo l'ha trobat, jo també puc fer-ho. Escolta, Yoichi, i per què no li poses calç com vas fer amb aquells menús per a emportar? La calç viva està bé per a una caixa de menús, però no mantindrà la calor d'un bol. I encara que mantinguera la temperatura, els fideus es reblanirien. Què podria fer? Escolta, Yoichi. Digues, què vols, mare? Fill meu, tinc molta gana. Ai, mare! Això és molt important, i tu? Mitsuko, Shigeru. Ja ens imaginàvem que passaria una cosa així, perquè sempre que t'obsessiones amb un plat dels teus, al final vos oblideu de preparar el menjar per a tots. Teniu, això és el vostre menjar. Ai, moltes gràcies. Què heu portat? Au, això ja està. Ostres, que bé, sopa de te amarràs. En realitat, la meva germana no sap preparar una altra cosa. Endavant, mengeu-vos-heu. Bon profit. Què passa, Yoichi? Crema! Mira que eres suro. No has vist que acaba de posar aigua bullent? És normal que estiga calenta. Caram, no cal enfadar-se així. Ja no sóc un xiquet. Ja sé que aquesta classe de plats sempre estan molt calents.
Calent, calent, calent. Això mateix, ja ho sé. Eixa és la resposta. Per què no m'ha passat abans pel cap esta solució? L'enfrontament de demà sembla cada vegada més interessant. Veurem amb què ens sorprendran demà eixos dos. Sequiva Televisió. Senyores i senyors, ja està a punt de començar una batalla de sabors molt especial. El portaveu del jurat i director de la nostra escola ens explicarà breument les regles de la batalla. Pareu atenció un moment, vos explicaré les regles. No importa el camí que trien per arribar. Han de portar un pla de fideus udon calents al meu despatx des del menjador. El sabor és un factor important, però no cal dir que si arribeu tard ja sabeu què passarà, perquè els fideus reblanits els detesten! Vos presentaré el jurat com a representant dels alumnes Kazuma Sakai, i el que m'imito farà de representant del professorat. Jo només seré el portaveu del jurat. I res més! Que comença el repartiment! Endavant! Vinga, Matasaburo! Yoichi ha començat el seu plat pastant la pasta dels fideus udon. I mentrestant Matasaburo ha tret els famosos bastonets de Nanquín. Endavant, sempre endavant, endavant, endavant. Bastonets de Nanquín. Uns quants cols de bastonet i el tall està fet. Deliciós udon. Què? Endavant, bastonets. Mostreu-nos tot el sabor. Impressionant! Impressionant de veritat! Quin domini que demostra! Què significa eixe circ? No és més que un vulgar artifici. Mentrestant, Yoichi continua tallant els fideus. Ja està preparat. Matasaburo ha acabat els seus fideus i està preparat per a portar-los al despatx del director. Matasaburo! I ara, eix d'ací disparat. No perd ni un segon més. Mentre corre per portar els fideus i enfila cap al despatx, Yoichi continua bullint els fideus. Així, càmera 1. En estos moments, Matasaburo creua les instal·lacions com un llamp. Quina velocitat! Vaja, pel que sembla, Matasaburo porta molt d'avantatge. Yoichi. Matasaburo s'ha ficat tot d'una en l'aula de llar. Oh! Què ha passat? Això significa que el secret dels fideus calents de Matasaburo... Endavant, sempre endavant. Talla, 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 safanòria i nap endavant. Sempre endavant. Endavant! Ja! Impressionant, Matasaburo ha tornat a usar la seva tècnica secreta. Per descomptat, eixa és la clau dels fideus calents. Ja deia jo que era un cuiner errant. Porta el menjar mentre avança. I va afegint els ingredients sobre la marxa per acabar el plat tan a prop com pot dels clients. Per això sempre estan en el punt perfecte de cocció. I tant, naturalment. Impressionant! Es nota la seva tècnica de cuiner errant. I Yoichi continua al menjador, que sembla encara es dedica a col·locar els bols en les cistelles de transport. Sí, senyor! Pareix que Jiko ja està preparat per eixir. Però Matasaburo porta un gran avantatge sobre el seu contrincant. Jiko ha d'afanyar-se! No! No s'afanya! No es molesta ni a córrer! Camina tranquil·lament i com si res. Què pretén? Els fideus se li quedaran molt planets. Yoichi, però què cara em fa? No ho entenc. Yoichi. Atenció! Matasaburo ha arribat a l'edifici principal.
Ja només li falta entrar al despatx del director. I Matasaburo arriba a la seua destinació! Tinguen 3 racions de fideus udon. Bé, en eixe cas tastarem els fideus udon de Matasaburo primer de res. El jurat es disposa a tastar el plat del cuiner errant. Vaja, una cassola tradicional, m'agrada. Un moment, d'on ve eixe soroll? No pot ser. Caram, quina columna de vapor! Això és... una ració de fideus udon calents amb queso aviatant! Salte! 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 Estos fideus m'eleven l'esperit. Oh, quina textura més delicada que es nota en la gola! Ah, ja ho sé. Ha afegit farina d'arròs a la pasta, veritat? Això mateix és el que he fet. Farina d'arròs. En concret, els he afegit farina d'arròs blanet. La safanòria i el nap daikon també estan en el seu punt ideal. I la carn de vedella aporta al caldo un sabor suaument redó. I això no és tot. Ha fet servir pasta de soja blanca per a donar-li encara més substància al plat. Mare meva, quin plat més divertit! Quin plat més tendre i reconfortant! És un parc d'atraccions del sabor! Està boníssim. On està Yoichi? Creieu que pot haver tingut problemes? No, allí! Senyores i senyors, Yoichi Ajiyoshi acaba d'arribar! Hajiko, has tardat molt. El jurat ja ha valorat els meus fideus i tot. Espera, ja veurem si rius quan hagis tastat els meus fideus. Com és que està tan segur de si mateix? Endavant, membres del jurat! Tasten els meus fideus! Has tardat més de 20 minuts a arribar al meu despatx, jove. Espere que no s'hagin reblanit. Què és això? Els fideus de Yoichi estan eixuts i només porten damunt els ingredients. No hi ha ni una gota de caldo. Ni una! Ja has perdut, Hajiko. Ajiyoshi, què vol dir això? Cal afegir-li això abans! Que fort! Yoichi vessa damunt dels fideus el caldo que portava en un termos. He batejat el plat fideus udon a la sopa d'arròs. I ara sí que estan preparats. La clau me la va donar Mitsuko. Això no t'ha trellat. Quin disbarat. Eixos fideus no poden estar bons. No és bo llançar el caldo així. Ai, mare! Estan quasi més calents que els fideus de Matasaburo. Són uns fideus udon com cal. Si este plat... L'aroma és molt apetitosa, veritat? Porta-te torrat. Això mateix ha afegit de torrat al caldo. Són una font de força i d'energia, una autèntica meravella. Estes mini croquetes de gambes són exquisides. I un bon detall. Sobre els fideus també ha col·locat els ingredients que són propis de la sopa de te amb arròs. Quin serà el veredicte final? Hajiko. Guanye! No pot ser. Un moment. No accepta aquest resultat. Com és possible que hagi perdut jo? Heu lloat moltíssim el meu plat. Matasaburo, mira ara els teus fideus. Tasta'ls. Què ha passat? Un, dos, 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 Què? Han quedat fideus apegats al fons de la cassola. Sí, ara ho entenc. Anava tan de pressa per tal de portar-los abans que Yoichi que els he passat de cocció a foc lent. Per això, com que els he fet amb farina d'arròs, els fideus s'han desfet per l'excés de calor i s'han pansit. Ei, però què passa allà parat? I al final han perdut tota la seva textura. Vinga, afanya't! Segueix-nos! No puc continuar, s'ha acabat. No em queden més idees.
Au, va, ànim! No t'has de rendir fins al final! No puc. Has de creure en les teves possibilitats! Ostres, ho sabia! Hauria d'haver-me centrat en la manera d'evitar que refredaren. Però m'he deixat confondre per les meues habilitats espectaculars. Ja estàs més conforme, Yuta? Kazuma, què dius? Com ho has sabut? No hauries de deixar fotos importants en qualsevol lloc. Què? La tenies tu? Tu en realitat eres... Sí, el mateix. Eres un dels joves cuiners de Setouchi, Yuta! Yuta, no ho entenc. Per què ens has dit que et deies Matasaburo? Després de la meua derrota amb el plat de sukiyaki, va ser com si una part de la meua ànima se sentira atreta per una cosa que no entenia. Volia saber-ne més i no podia tornar a aquell lloc. Per això vaig emprendre un viatge sol. I volies provar així la teua habilitat? En part sí, per descomptat, però també volia aprendre coses de tu, Yoichi. Volies aprendre de mi? I tant. Rei del gust, digue-m'ho, per favor. Després de tant entrenament, què em falta encara per aprendre com a cuiner? Això no ho hauries de sentir dels meus llavis, sinó que hauries d'aprendre-ho de l'exemple d'un altre gran cuiner tan jove com tu. De segur que ell te ho ensenyarà. Rei del gust, es refereix a Yoichi, veritat? Però, Yuta, és que la veritat és que no t'he ensenyat res. T'equivoques, sí que he après de tu. M'has ensenyat a superar les dificultats amb idees noves i a no rendir-me fins al final. M'has ensenyat que sempre es pot trobar una solució. Yuta. I ara què faràs? Tornaré a Setouchi. Espero que el mestre Oishi em perdone i jo puga continuar per tal d'arribar a convertir-me en un cuiner com cal. Escolta, Yoichi. Saps que pense que el rei del gust no ha desaparegut del tot. Sí, estic d'acord amb tu. És probable que el rei del gust encara guie pel bon camí cuiners plens d'il·lusió, com Yuta. Tareme-sanとそのフィアンセリエさんの店は代々コロッケの元祖を争ってきた犬猿の中。そんな2人の婚約披露パーティーに呼ばれた俺たちはコロッケをめぐってとんでもない事件に巻き込まれてしまった。次回ミスター実行元祖コロッケ合戦垂れ目の恋物語。おいしいよ。No està ningú sol. No està ningú mai sol. No cal que evites. La tristor en els gargots de la paret. Queden records agredolços. Queden les meues lletres de l'època en què ens barallaven sense parar. Sempre en busca d'alguna altra cosa ens superàvem a nosaltres mateixos.